Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport d'esta setmana que pot ser històrica per a l'esport de la nostra comarca i en concret de la nostra ciutat amb el bàsquet. Ara ho parlem perquè tenim, per una banda, aquesta penúltima jornada del grup quart de regional preferent amb moltes coses que contar, també l'inici de la setmana amb eixa fase d'ascens que podran viure íntegrament ací a Telesafor i tot l'esport que hem pogut viure este cap de setmana. Ho contem tot ací, en Telesafor. Comencem! I arrenquem parlant de bàsquet perquè esta setmana, avui mateix, arranca la setmana històrica de l'Units pel Bàsquet Gandia i del bàsquet en general. I és que ja saben que el dijous és el moment en el que es donarà el tret d'eixida a la fase d'ascens en eixa lluita per estar la pròxima temporada en l'EP Plata. 8 equips disputaran entre ells, en dos grups, una autèntica batalla per estar en eixa fase d'ascens en eixa pròxima temporada en l'EP Plata i dels 8 fins a un total de 3 places es donaran per a complir el somni d'una temporada que esperem siga històrica per a l'Units pel Bàsquet Gandia. 4 partits es viuran el dijous, 2 de matí a les 10:30 i a les 12:45 i 2 de vesprada a les 5 i a les 7:30. I en els mateixos horaris, divendres i dissabte. En total, 12 partits en 3 dies que podran viure íntegrament tots ells en rigorós directe ací, a Telesafor. I com a extra, eixa repesca del proper diumenge a les 12:30 del migdia, també en Telesafor, per saber quina serà eixa tercera plaça per a l'Alep Plata. El segon millor del grup tercer i el segon millor del grup quart s'enfrontaran entre ells en busca d'eixa tercera plaça, eixa nova plaça que donarà pas a l'any que ve estar en la categoria de bronze del bàsquet nacional. Entre tots els partits, a les 7:30 de la vesprada és l'horari escollit per l'Units pel Bàsquet Gandia per jugar els seus 3 partits. El dijous front al Salou, el divendres front al Uros de Ribas i el dissabte front al Club Bàsquet Baskonia B. 3 partits que demostraran, per una banda, el nivell de l'Units pel Bàsquet Gandia, que ja sabem que és ben alt, i per altra banda, les opcions que tenim d'estar la propera temporada en Lliga Le Plata. Esperem el dissabte contar en directe que l'Units pel Bàsquet ha aconseguit l'ascens. I és que no obliden que esta casa, que Telesafor, és la televisió oficial de tota la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Recorden, amb 13 partits que viuran, i torne a repetir, en rigorós directe, ací, en Telesafor, i el millor de tot, en alta definició, en HD. Intentarem cobrir-nos amb els millors col·laboradors, amb els millors comentaristes, però el que de segur tindrem és el millor cos tècnic per aportar fins a les seues cases el millor bàsquet de tot el país, ací, a Telesafor. Avui s'ha presentat de forma oficial al Consistori Gandia esta fase d'ascens amb presència, per una banda, de la regidora d'Esport de l'Ajuntament de Gandia, Lídia Morant, i també estava amb ella el vicepresident, que el divendres passava també per les nostres càmeres, així també al plató de Fem Esport, Jesús Ginestar. Els dos donaven peu també a eixa presentació de la fase d'ascens en el consistori Gandia. Sentim els dos. I estem així per a presentar el que serà la disputa de la fase d'ascens a l'Alep Plata del bàsquet, de dos grups que, bueno, aquestes fases d'ascens van a produir-se tant en la ciutat de Huelva com a Gandia. En Gandia, com bé estava explicant, acollirem dos grups i en el grup número 4 estarà el Gandia i, bueno, pues, per a Gandia és un honor, no?, i una immensa alegria el poder acollir aquesta fase d'ascens, el poder tindre així els millors equips de tota la Lliga EVA de tota Espanya i, bueno, que Gandia particularment estigui classificada i pugui estar disputant aquest ascens per a poder ascendir a l'Alep Plata. La fase d'ascens es produirà des del dia 14 fins al dia 15, des de dijous fins al diumenge, i per explicar un poc com funcionarà, ja havia explicat que acollirem dos grups, entonces, en horari de matí se produirà la disputa dels partits del subgrup número 4, entre la que està el Castelldefels, l'USAL l'Antigua, el CB Pozuelo i l'NB Paterna, i després per les vesprades jugarà l'Units pel Bàsquet Gandia, com havia explicat, amb el Salou, el Ribas i el Baskonia.
En un principi donar les gràcies a l'Ajuntament per totes les facilitats que ens ha donat. Des del primer dia que ens van dir que érem sede ja van rebre una carta blanca de part de l'Ajuntament i per Lídia especialment, de que tot el que demanàvem ho tindríem. Efectivament ho han tingut tot, ho han aconseguit tot. Han tingut problemes per aconseguir hospedatge a tots els equips, perquè com sabeu, este cap de setmana és festa dilluns en Madrid, hi ha molta afluència de madrilenys este fin de setmana, però gràcies al Departament de Turisme i a l'Ajuntament que s'ha manejat han aconseguit que tots els equips estiguin al·lotjats en la platja de Gandia. Vale? Entonces, una volta d'agraïda, hem dit que està tot preparat i el que tenim ganes és que arribi el dijous ja i es començaria la fase i, com he dit, a veure si aconseguim l'ascens que tots desitgem a la plata. Com dèiem, una fase d'ascens que arrencarà el proper dijous i on serem testics directes de tot el que passe. Una fase d'ascens que esperem, com dèiem, siga històrica per a l'Units pel Bàsquet Gandia, que, repetim, començarà a afrontar el Salou el dijous, seguirà amb l'Euros de Ribes el divendres i tancarà, esperem, el dissabte amb el Baskonia celebrant eixe ascens a la Lliga Le Plata amb les càmeres, estes d'ací de Telesafor, com a autèntics testics de tot el que passa en esta fase d'ascens. Estarem ahí i li ho contarem tot, com diguem en esta promo, que anem a demostrar que som la millor televisió per a contar el bàsquet. I en quant al grup quart de regional preferent, com dèiem, este cap de setmana s'ha disputat la penúltima jornada, la jornada número 29 dels partits dels equips de la nostra comarca. Tres partits on, a pesar d'alguna derrota, tots ells són bons resultats. El club de futbol Gandia guanyava 2-0 amb dos golaços dels dos de jugadors més volguts, més estimats per la grada del club de futbol Gandia, per la grada del Guillermo Lague. Al minut 33, més o menys, Ximo Martínez anotava després d'una internada perfecta per la banda esquerra d'Álvaro, que assistia a la perfecció al davanter Gandia i del club de futbol Gandia, Ximo, per a que este rematara amb grandíssima qualitat i posara l'1-0 al marcador. Un està de forma espectacular el que té ara mateix Ximo Martínez, que en dos partits ha anotat 3 gols, està aprofitant a la perfecció les oportunitats que està donant-li Adrià Ferrandis i ha demostrat una vegada més per què és un dels jugadors més estimats per tota l'afició blanquiblava. Este era l'1-2 de Ximo Martínez i res, 5 minuts després, Gorcha, de forma espectacular, llevava les teranyines de la esquadra de la porteria defensada per Àlex, el porter del Dénia, amb un golaç de 10. Poc li feia falta a Gorcha per a anotar este 2-0 que a la fi seria el definitiu en el marcador del club de futbol Gandia front al club esportiu Dénia. Al finalitzar parlàvem per una banda amb Adrià Ferrandis, que continua amb el seu discurs de que guanyar sempre porta a guanyar, però encara que no li ha agradat en excés el 100% el joc del seu. Sentim Adrià Ferrandis. Estem ja amb Adrià Ferrandis, entrenador del club de futbol Gandia. Bueno, nova victòria, nova setmana, seguim sumant de 3. La cosa va bé, va funcionant bé. A veure, guanyar sempre du a guanyar. Nosaltres el que volem és plantejar el partit per a guanyar, siga el rival qui siga i siga la situació en la que siga. Cert és que crec que ens ha costat entrar en el partit, havíem plantejat fer una pressió en bloc alt, intentar incomodar l'eixida de baló d'ells i ens ha costat, no arribàvem bé a les pressions, botàvem molt ràpid la pressió, ens feien córrer darrere, però defensivament sí que estàvem molt bé. No? Entonces, poquet a poquet hem entrat en el partit, el gol ens ha donat la tranquil·litat, hem ja muntat els contres, hem sentit còmodes, i la segona part pues, penso que ens ha faltat aquesta tranquil·litat en la zona final, no? En la que
les anades i les tornades estaven ahí per culpa nostra, perquè així molt clara la contra, no acaben xugar i ens tocava tornar darrere, no? Pues bueno, són coses que tenim que ajustar de cara al play-off, perquè bueno, en partits que de màxima tensió no pots concedir tant. Clar, m'imagino que tu bé ho has dit, avui la tensió evidentment no és la mateixa, la intensitat m'imagino que tampoc, i per tant esta segona part en la que hem vist, bueno, com que tot el món baixava una marxeta, però ja no sols el Gandia sinó el propi Dénia, també porta la situació de la temporada en la que estem. Bueno, lo que faig al Dénia o deixa de fer, al final a nosaltres no mos compet, no? Jo sí que no estic content, però ja no per la intensitat del partit, crec que havíem tancat els espais, crec que havíem replegat molt bé, que era lo que volíem per a tindre possibilitat de córrer, que és lo que a nosaltres nos agrada. Lo que no entrava era la relaxació en zona de final, no? On, pues bueno, tens que castigar, per lo menos finalitzar. Entonces el no finalitzar mos feia tornar a córrer darrere, mos feia anar i tornar, i bueno, el desgast físic, no?, que du això. N'hi ha que corregir-ho, n'hi ha que tindre clar que hem d'acabar jugades, si és en gol millor, però hem d'acabar jugades. Com està Víctor, tot això? Bé, ha notat unes molèsties, l'hem llevat per precaució, que no anarà més i ja està. I recuperant efectius com Mauro, i una vegada més també, ja tornant al terreny de xoc, quan més millor per a la zona complicada que ens ve? Jo quan més complicada tinc la setmana per a fer l'alineació, per a mi millor, per al Gandia sempre serà millor, perquè vol dir que tenim més futbolistes disponibles, que tenim molta varietat, que crec que per al plantejament de partit que puguem fer tenim diferents possibilitats i bueno, molt content perquè de mig camp a cada alta ara tenim molta velocitat, tenim variabilitat, de mig camp a barrere pues, tenim futbolistes molt contundents, molt serios, ara Mike Wee ha fet un gran partit com a lateral que li complica la situació a Sau, pues, bueno, al final són totes bones notícies, no? Puig ha fet molt bon partit avui, bueno, pues és el nivell que té esta plantilla i tenim que estar a l'altura tots i ser un equip i qui siga el que està en el camp pues, mostrar que volem guanyar. Mil gràcies. Gràcies a vosaltres. I també volíem saber com es trobava un dels jugadors que ha recuperat ja al 100% la seva forma física per a poder disputar minuts en esta fase més important de la temporada. Mauro Melo, després de diferents setmanes, de diverses setmanes, amb un problema d'esquena de la zona lumbar, bueno, ha tornat al terreny de joc per a disfrutar, per a gaudir de nou del futbol junt als seus companys. Ja ha pogut disputar al voltant d'uns 15 minuts i hem volgut parlar en ell, com no podia ser d'una altra forma, per a preguntar-li com està i per a saber si estarà al 100% en eixa fase d'ascens, eixa play-off d'ascens, que es disputarà a partir d'ací dues setmanes. Sentim les paraules de Mauro Melo. Pues estem ja amb Mauro Melo, un dels també dels protagonistes del dia. Ja sembla que totalment recuperat. Mauro, muy buenas tardes. ¿Qué tal, Marc? ¿Cómo estás? Bueno, en primer lugar, buen partido, buena victoria, 2-0, golazo además de Gorcha y de Chimo. Siguen las cosas bien, ¿no? Sí, la verdad que la línea que tenemos es la que nos marca el míster. Queremos seguir dando esta buena imagen. Al final, como dice él, siempre ganar te lleva a ganar y es lo que queremos, ¿no? Para llegar al playoff en las mejores condiciones. Bueno, ahora, bueno, primero tú, ¿cómo estás? Antes que nada, porque has estado varias semanas fuera, tocadito de la espalda, ya has recuperado 100% para el playoff. La verdad que contento, ¿no? Liberado de estas semanas que yo no estoy hecho para estar ahí en la grada y la verdad que tener unos minutos aquí encima en casa me he encontrado muy bien, la verdad que sin dolores y a ver si sigo mejorando. Eso es lo importante. Como decía, ahora toca Benidorm la semana que viene, cerrar la temporada, el 16 que hagan el sorteo, y no sé si tenéis ya puesta la cabeza en ese sorteo, en ese playoff, o vamos paso a paso. No, obviamente tenemos ahí en mente, ¿no? Lo que nos estamos jugando, el playoff, pero al final seguimos con nuestro objetivo de ganar cada partido, queremos ser supercampeones y si no puede ser los segundos supercampeones, y vamos en esa línea, la semana que viene a ganar y seguir ganando. ¿Habéis jugado todo el rato con la pancarta del playoff de ascenso a tercera, de tercera a segunda en el Olague? ¿Eso es una señal? Esta mañana lo comentaba justo con mis compañeros en el grupo de WhatsApp. El ambientazo que se vivió aquí ayer fue muy bonito. Yo estaba ahí con la piel de gallina y la verdad que nos gustaría, ¿no? Tener el campo así en nuestro partido de playoff y esperemos que así sea, hacer un llamamiento a la gente, que nos ayuden, que es muy importante para nosotros. Bueno, pues enhorabuena por recuperarte, por el partido, por la victoria y seguir luchando. Muchas gracias. Ahí tienen todos los resultados de la jornada número 29, la penúltima jornada del grupo 4 de regional preferent. Un resultado que es marquen en el que pasará en las propias semanas en esa fase de ascens, y es que la Nucía le guanyaba 6-0 al Muro y ahora ya segon clasificado, ahora en breve lo veremos, y el más importante es que el Tavernes también le
guanyava 1-0 al Pedreguer. Ara mateix ja són els dos clars candidats en jugar el play-off d'ascens, a més del Tavernes fer-li un autèntic favor al Club Esportiu La Font, que després d'eixa derrota del Pedreguer en el Municipal Baller, ara mateix el Club Esportiu La Font ja és de forma matemàtica equip de permanència i estarà segur com a mínim una temporada més en regional preferent. Partit històric, per tant, per als d'Alberto Gregori, que després de fer tres temporades d'estar en segona regional, ara mantenen la categoria en preferent, aconseguint l'ascens pràcticament directe des de segona a regional preferent. El Tavernes, per la seva banda, amb aquesta victòria, puja un lloc en la taula classificatòria que veuran immediatament en les seues pantalles, sobretot també després de la derrota 1-2 de l'Ontinyent en el Clariano front al Calp. Ahí tenen a la Nucía, segon classificat, amb 53 punts, 52 té el Tavernes i 51 l'Ontinyent. Queda un partit per disputar-se. El club de futbol anuncia visitarà el Guillermo Amor per jugar front a un Atlètic Benidorm que ja està totalment fora, que ja té el descens assegurat. El Tavernes de la Valldigna, que també jugarà front al Muro a domicili e intentarà aconseguir també una victòria per donar-li aquesta pressió a la Nucía, i l'Ontinyent, que ho tindrà, és el que més difícil ho té per clavar-se en aquesta fase d'ascens, aquest play-off d'ascens. Per la part baixa hi tenen també el Club Esportiu La Font, que ja és matemàticament equip de regional preferent la propera temporada. Fins així un nou Fem Esport en la setmana, com dèiem, històrica per al bàsquet, on donarem aquests 13 partits de la fase d'ascens ací, directament a Telesafor, en alta definició en HD, tot el bàsquet, el millor bàsquet, com sempre, en Telesafor, perquè si hem estat del costat d'algú durant tot aquest temps, sempre ha sigut del costat de l'esport. Anirem contant els més detalls durant la resta de la setmana. Nosaltres ens despedim, demà tornem amb més esport, a on? On sempre. Així, a Fem Esport. Una forta abraçada.